Bon divendres, avui és dia Tot Sant Cugat. Agafa'l. A la portada, la masia Torre Negra, que com sabeu ja és de propietat municipal. Doncs en aquest tot expliquem els orígens, la història i a més d'algunes imatges antigues i actuals d'aquesta masia que tant estimem. També trobareu imatges de la Rua dels Tres Tombs de la setmana passada i de fet us volíem mostrar el Sant Antoni, la figura que el nostre artista internacional Josep Grau Garriga va fer quan només tenia 21 anys en fang per poder també gaudir en els Tres Tombs de fa dels anys 50. És una escultura que l'hem restaurat pel Centre de Restauració Béns Mobles de Catalunya i la tenim aquí per qualsevol persona que vulgui, interessada, que vulgui venir i veure-la, doncs aquí al tot, a les oficines del carrer Sant Antoni, la tenim aquí. A més, en el Tot Sant Cugat entrevistem a Xènia Amorós, és la presidenta de la coordinadora d'AFAS de Sant Cugat, que l'hem fet des del Tot Sant Cugat personatge de l'any i també ens explica en aquesta entrevista l'actualitat sobre l'educació a Sant Cugat. I no et perdis, dimarts que ve, dia 1 de febrer, a les 7 de la tarda, al Ciclo Mercantic, presentem la nova edició del Món Sant Cugat, amb el reportatge central fet a Sant Cugat, amb productes i projectes fets aquí a Sant Cugat de proximitat. A més, tindrem actuació de la soprano santcugatenca Júlia Ferrés Llongueras. No t'ho perdis. Bon cap de setmana.